Bé, per fer aquesta entrevista ens traurem la mascareta. Doncs bé, tenim aquí l'alcalde de Puig-reig, Josep Maria Altarriba, Alti, que com s'està acabant l'any, doncs és un moment oportú per parlar de com ha anat aquest any, però no només parlarem de l'any, si et sembla bé, parlarem de tota la legislatura, també del que s'està fent ara i també podem parlar una mica dels projectes que el municipi té de cara al futur. Per tant, benvingut, alcalde. Gràcies. Comencem parlant una mica de quins són els projectes que han marcat la legislatura fins ara. Però sí. Potser abans de parlar d'això, d'on venim i com hi hem arribat? Bé, hem arribat aquí una mica com a conseqüència del que ja començar a treballar la legislatura passada. La legislatura passada veníem d'una anterior i d'una altra que malauradament hi va haver una crisi econòmica molt forta, hi va haver unes restriccions molt grans i els ens locals van ser uns dels ens que els van patir més. I l'anterior legislatura ja ens vam plantejar la legislatura com de recuperació, una legislatura com de començar a endreçar i preparar les següents legislatures per un futur perquè fossin més pròsperes. Un dels eixos fonamentals, o uns dels eixos fonamentals, perquè no només aquest, però un dels més fonamentals va ser el tema de la sostenibilitat, tant econòmica com energètica. També es va apostar ja des d'un primer moment, i estic parlant de l'altra legislatura, sí. com a entrada. Es va plantejar una recuperació de la cultura també, amb diferents actes culturals que es van anar generant, conservant els que ja hi havia, però bé, es van generar doncs, el Bierfest, es va generar la Festa de la Novel·la Històrica, etc etc etc. Per les festes majors s'han doncs, programat espectacles o concerts culturals, musicals, penso que d'una qualitat excepcional, fins a aquest any passat, que es va estrenar a la Relats, que és que tu n'ets un dels creadors, com a ja colofó d'aquesta aposta per la cultura de Puig-reig. Però bé, un dels eixos fonamentals, com he dit abans, era la sostenibilitat. Ja vam començar l'anterior legislatura doncs, a generar tot un seguit de projectes perquè això fos possible. I ja es va començar amb un canvi de quadres d'enllumenat públic que estaven molt malmesos i obsolets, amb un canvi de llumeneres dels leds, tot l'enllumenat públic, els 1.460 i escaig de punts de llum que hi ha al municipi de Puig-reig es van passar de vapor de sodi i de mercuri a leds, amb el qual això ha suposat un estalvi econòmic i energètic, evidentment, mediambiental, però també econòmic espectacular. L'altre dia fèiem números i teníem una despesa mitjana anual d'enllumenat públic d'uns 90.000 euros a Puig-reig i aquest any passat, aquest any, amb els números tancats gairebé, falten els de novembre, però amb l'aproximació que hem pogut fer de novembre, estem parlant d'uns 30.000. O sigui, estem parlant d'un estalvi econòmic de 60.000 euros, que 60.000 euros d'estalvi. És molt, molt important, estem parlant de més d'un 40%, d'un 60% més. Què vol dir això? Que aquests diners de moment serveixen per pagar el préstec del canvi d'enllumenat, però a partir dels 8-9 anys, quan estigui amortitzat, serviran doncs, per generar més economia, generar més activitats o el que sigui al municipi. En aquesta línia, i continuant amb això, ja es van començar a generar projectes. Com tothom ha pogut veure, projectes d'instal·lació de plaques fotovoltaiques, sí. Aquesta d'aquí a l'edifici de l'Ajuntament és molt evident, però també n'hi ha al pavelló, també n'hi ha a l'escola Bressol i Biblioteca,
També hem fet una aposta interessant per la sostenibilitat pel que fa a la generació de calor. La major part de calderes dels edificis públics funcionen fins ara, funcionen amb gas natural, sí. Alguna amb gasoil encara, i hem començat a fer la transició energètica cap als combustibles no fòssils, estem parlant de biomassa, i ara ja s'ha posat en marxa i estem en fase de proves, però ja funciona l'equipament que vam posar, la caldera de biomassa. De biomassa. Com està aquesta caldera? Està ja en marxa. Evidentment, ara, a les primeres setmanes, s'estan corregint errors d'instal·lació, errors de funcionament, que són normals en aquests casos, en aquestes instal·lacions tan importants, però aquesta caldera doncs, donarà calor als pavellons, tant calor com aigua calenta, l'Escola Bressol i Biblioteca, i també ja ens hem posat d'acord, doncs estem posant d'acord amb el Departament d'Educació de la Generalitat perquè també doni calor a l'Institut. Actualment, ara aquestes setmanes, n'està donant perquè una caldera de gas de l'Institut ha tingut un problema, s'ha espatllat, s'ha rebentat i per tant, de moment ja, amb aquesta fase de proves ja subministrem calor a l'Institut. És una de les apostes importants que s'han fet. Els pressupostos són elevats. Hem de tenir en compte que aquesta instal·lació val rond dels 400.000 euros, crec, aquesta caldera i aquesta xarxa de calor. I en aquestes renovacions, què pesarà més? La sostenibilitat, l'energia i l'ecologia o l'economia? Les dues coses, perquè una cosa va lligada amb l'altra. Evidentment hi haurà un estalvi econòmic. No és el mateix cremar i pagar gas o cremar i pagar gasoil que cremar estella, que cremar un producte que es considera tècnicament d'emissió de CO2 zero, perquè sí que genera CO2, perquè al cap i a la fi estem parlant de combustió, però el CO2 que cremes, ja se l'ha menjat quan ha crescut la biomassa, quan ha crescut la planta. Per tant, es considera d'emissió zero. Els arbres eliminen CO2 i emeten oxigen, quan cremes sí que emets CO2, però és molt millor emetre CO2 per aquesta via que no de combustibles fòssils, que aquests sí que no se n'han menjat mai. Llavors, l'aposta mediambiental és clara. Primera, per convicció, per convicció d'equip de govern, per convicció de personal, però també per exigències i requeriments de la Unió Europea. S'han de complir unes emissions de CO2 cada vegada més restrictives i, per tant, tots, si ara nosaltres aquí a Porreig s'està fent, i crec que som pioners, com molts altres llocs, però som pioners aquí al Berguedà, sobretot amb aquest aspecte, però bé, això hi haurem d'anar tots. Per això s'estan convocant diferents línies de subvenció, tant des de l'Estat espanyol com des de la Generalitat de Catalunya i sobretot ara amb aquests nous fons europeus de recuperació i resiliència que aposten per la sostenibilitat energètica. És un dels eixos fonamentals i en el qual hi hauran milers de milions d'euros per poder fer aquesta transformació energètica. I aquí estem, aquí estem treballant. I ara, actualment, doncs, ja hi han fet aquest projecte que us he parlat abans del canvi de LEDs, però també el de la caldera de biomassa, el d'aquestes instal·lacions de fotovoltaiques que ja en tenim 4 aquí a Porreig i s'estan preparant projectes. I n'hi ha, altres que estan projectades de fotovoltaica? Sí, s'estan projectant. Ara ens estan redactant els projectes. Un és l'ampliació de les que hi ha, de la planta que hi ha a l'Escola Bressol i Biblioteca, per tenir-hi més quilowatts encara i ser pràcticament que aquells dos equipaments siguin autosostenibles. També n'hi ha projectat un altre damunt de la coberta de l'edifici de la piscina municipal, que és una coberta que l'accepta i podrà subministrar energia als pavellons. I no és l'única, perquè també n'hi ha una altra de plantejada, que d'aquesta ja tenim el projecte executiu, que és la creació d'una planta solar d'uns 200 watts
quilowatts, perdó, quilowatts. Amb una parcel·la de propietat municipal del polígon de Cal Vidal, 200 quilowatts, que els equipaments que tenim allà són, només n'hi ha un, que és la depuradora de la mateixa, del mateix polígon, sí. Que és propietat municipal, però la despesa energètica és molt petita comparat amb aquests 200 quilowatts que estem plantejant. I la idea és allà fer com una prova pilot, ja hi ha llocs que es comença a fer, de crear una comunitat energètica amb les empreses del mateix polígon per compartir aquesta energia que generarem des de l'Ajuntament. Des d'aquesta planta municipal. Seria una instal·lació que serviria, que donaria servei, energètic a les empreses del polígon. A les empreses, amb un acord pel que fa a subministrament i a preus de subministrament d'energia. Bé, això ens estan ajudant perquè és un tema molt complex, administrativament parlant, i legalment parlant, ens estan donant un cop de mà als serveis tècnics de Diputació de Barcelona, sí. I això servirà com a prova pilot, perquè en la mesura en què aquest equip de govern o els que vinguin posteriorment vagin apostant per aquesta transformació energètica, es podran anar creant comunitats energètiques al voltant d'aquestes plantes solars que es vagin generant. Sí, sí. Bé, per exemple, no sé si suposem aquesta que hi ha aquí a l'Ajuntament, no, perquè pràcticament tot el que genera ho consumim al mateix edifici, però si en un moment donat una d'aquestes plantes tingués un excés de generació d'energia, es podria compartir amb diguéssim, veïns o edificis del voltant, que és el que plantegem al polígon de Cal Vidal. Bé, aquesta és una aposta que serà interessant, es començarà a treballar l'any que ve i penso que és el camí, això es generarà un estalvi energètic molt important i un estalvi econòmic, i tot aquest estalvi econòmic que generarà podrà revertir doncs, amb altres accions, siguin les que siguin, això ja ho decidirà l'equip de govern que toqui, però podrà decidir a on es dediquen aquests diners, diguéssim, estalviats. Bé, amb tot això hem fet una mica de repàs de quin és l'eix, segurament el més important, aquesta eficiència energètica i sostenibilitat, d'on venim, fins on hem arribat. Parlem d'altres projectes del present, altres obres que estan endegades ara mateix al municipi, per exemple, el d'aquí a la plaça, el parc. Com el tenim, el parc? Bé, el parc doncs, és una altra aposta, és una aposta potser molt més visible que tots aquests altres. Sí, perquè a més el tenim aquí mateix. Està aquí mateix. Passes per allà i veus les obres. És un projecte que ens fa molta il·lusió, sí. Molta il·lusió, perquè està generant una transformació del centre del poble. Aquest espai s'ha convertit ja en el centre de Porreig o molt a prop del centre de Porreig, i ens va semblar que s'havia d'endreçar d'alguna manera o altra. Es va fer un petit, ja un avantprojecte fet, i de moment estem treballant en anar-lo generant. S'estan construint doncs, tots els camins o els recorreguts que passen per dins, s'estan omplint de terres vegetals per poder-hi plantar l'herba que hi ha d'anar, que no serà gespa, evidentment. Dins la línia aquesta de sostenibilitat no podem plantar gesp perquè la gespa s'ha de regar molt i és impossible, però no té tanta aigua com per això, però sí que es plantarà l'herba que tenim aquí, l'autòctona, que és el gram, que ho aguanta tot, és maco, i a l'estiu bé, es torna una miqueta groguet, però a l'hivern i primavera i el tot és molt sí. verd i és molt xulo, i s'hi plantaran arbres, evidentment, hi haurà com hi estan plantejats ara, no voldria dir cap mentida, però una seixantena d'arbres o arbustos, per tant, penso que quedarà un parc xulo, i aniran equipaments per joves, per fer gimnàstica, hi aniran equipaments per als nens més petits, per poder-hi jugar, com una mica de parc infantil també, lloc per seure, alguna taula per poder, si s'està allà, poder fer l'entrepà tranquil·lament,
etc. Intentem que sigui un parc on sigui molt agradable d'estar-hi. Doncs això s'ha començat aquest any passat, i anem treballant. A finals d'aquest any que ve, del 22, ja tindrà es veurà el que ha d'arribar a ser al final aquest parc. El que passa és evident que aquests arbres que es plantaran, doncs de moment no seran gaire grans, són els que han de ser, i d'aquí 4 o 5 anys tindrem un parc xulo, frondós, maco, i on la gent... Però la part més d'obra de treballar-hi, quan s'acabarà? La grossa, si tot va bé, clar, amb aquestes obres depèn molt de la climatologia. Si plou molt, s'endarrereix tot. Si glaça molt, també s'endarrereix tot. Per tant, ara estem en una època que no s'hi pot fer gaire res, sinó obra grossa. Ja aquests últims dies ja s'ha pogut veure, doncs, camions abocant terres, paletes treballant fent les voreres, diguéssim, del que seran els camins. Entenem que aquesta, diguéssim, obra més grossa, abans de l'estiu ha d'estar acabada. També s'estan instal·lant un sistema de rec a gota a gota, sí. Un rec automàtic pels arbres que s'hi plantin. Pels primers anys, pels només. Pels primers anys, perquè han d'anar creixent i tot. I també es faran les canalitzacions per l'enllumenat que hi ha d'anar. No serà un parc amb molta il·luminació, perquè no cal, però sí que hi haurà algunes faroles d'enllumenat, perquè es pugui, encara que sigui fosc, passejar-hi tranquil·lament o estar-s'hi. I una altra obra que no depèn del govern municipal, sinó que ens ve donada i que l'estem esperant a veure si s'acaba, seria la de la variant nord. Sí. Com la tenim en aquests moments? Acabada. Està acabada tècnicament. Tècnicament. Està acabada. Diguéssim, l'obra grossa, ara s'han d'acabar de fer les petites coses que queden, netejar i suposo que reasfaltar. El paviment, i falta una cosa molt important, que és que es posin d'acord la Diputació de Barcelona i la Generalitat perquè assumeixin la titularitat de la via la Diputació de Barcelona. Perquè ha trigat tot això. Ha trigat moltíssim. Les coses de l'administració són molt lentes, i més quan no tenen gaires ganes de posar-se d'acord. Això ja ve de quan es va fer la C16, eh? Sí. Això ja ve de llavors. Ja es va signar, jo recordo, si no recordo malament, el 2011, un conveni amb el que aleshores era l'alcalde, que era l'Antoni Clement, de que l'Ajuntament, el municipi de Porreig, assumiria la titularitat d'aquell vial. Però amb els problemes d'estructura que hi havia, sí. Mai s'ha volgut assumir aquesta titularitat, perquè ni l'anterior equip de govern, quan hi havia el Toni, ni aquestes dues legislatures, no podíem assumir de cap manera aquesta titularitat, perquè l'obra per arreglar això, el que han fet ara, ha tingut un cost inicial de 750.000 euros, però crec que pujarà força més, perquè han sortit imprevistos. Porreig no es podia permetre aquest luxe, per tant, no podia assumir aquesta titularitat, i hem hagut d'apretar molts anys, portem aquests 6 anys de legislatura, empentant perquè això es faci, amb mesures de pressió, amb reunions infinites, de llargues i de quantitat, a Barcelona, amb els tècnics, perquè es posessin d'acord i ho fessin. Ara sembla que al final hi ha com un acord que s'ha de signar, amb un conveni, en el qual, un cop feta l'obra, si la Diputació veu que està ben realitzada, assumirà aquesta titularitat. Per tant, se'n cuidarà el manteniment d'aquesta via, i Porreig, com a contrapartida, assumeix la titularitat del carrer Pau Casals fins a la rotonda d'allà a la residència Montmartí, que allò encara és titularitat de Diputació, sí. Però com a contrapartida Porreig assumeix allò com un carrer més del poble. Ens el deixaran ben arreglat, amb totes les demandes que hi fem, perquè tinguem carrer arreglat i que no s'hi hagi de tocar res, almenys en 15 anys. Però bé, hem d'esperar ara que les dues administracions, Generalitat i Diputació, es posin d'acord per signar. Molt bé. Hi ha algun altre projecte actual que vulguis destacar? Sí, l'any que ve també, si no hi ha res de nou,
i tots els temes administratius se solucionen, es començarà un projecte que ja portàvem a l'anterior legislatura, que ja s'havia d'haver fet, però per qüestions administratives, no tècniques, per qüestions legals, no es va poder fer, que és el col·lector de Cal Julió a Cal Llorito, sí. De la Costa a la Gravera, la tot allò, que és un col·lector de clavegram. De clavegram, ara, exactament. D'aigües residuals, sí, sí. Que està molt malmès, és un col·lector que s'ha de renovar. O sigui, que té més de 80 anys, potser, sí, crec que és del 1930. Per tant, té 80 anys, està molt malmès, tothom ho sabia des de feia moltíssims anys, però mai ningú s'havia atrevit a posar-hi, a veure-ho i a reconèixer-ho. A l'anterior legislatura ja ens vam demanar un pla director del clavegram per saber com estava tot plegat, que estava molt malament. Clar, el clavegram és molt antic, el d'aquí Porreig, i s'ha d'anar renovant de mica en mica, i el primer punt que ens van destacar va ser aquest. Clar, estem fent delicte ecològic, estem llançant des de fa anys, per això, no ara, des de fa potser 25 anys o 30, o més, s'està llançant aigües residuals directament al riu, sense tractar, cap allà a la costa avall. Llavors això vam decidir que s'havia d'arreglar, ens van ajudar a fer un projecte de Diputació de Barcelona, i hi ha una obra a punt de fer, amb un projecte executiu ja fet i aprovat, que té un cost d'uns 500.000 euros aproximadament, i ara estem intentant buscar, ja en tenim una part de finançament ja pactat, i l'altre ara estem buscant... Pactat amb Diputació. Amb Diputació de Barcelona, sí, sí, a la meitat, més o menys, vindran diners de Diputació de Barcelona, i ara hem de buscar més finançament per haver-hi de ficar els menys recursos de l'Ajuntament possibles. Aquest també, si no hi ha res de nou, s'executarà entre 2022-2023, i, ostres, ara aquests són, diguéssim, els de més calat, els més, sí. Potser els més grossos. I tots, si veieu, tots aquests projectes estan pensats per amb mirada llarga, amb mirada a mitjà termini i a llarg termini. No ens importa tant el que passi demà passat, que també, vull dir, no ens importa tant el que pugui arribar a passar d'aquí un any i mig quan hi hagin eleccions, perquè no ho fem per això, no es fa per això, es fa per pensar en això, en un futur, i que tot vagi bé. Mentrestant, anem fent coses, ja n'he parlat abans, de la cultura, de l'esport, sí, també s'ha fet un... Hem parlat poc, bueno, sí que sí. ho hem mencionat, però, no, però hem parlat poc de la cultura i l'esport. També s'han fet coses en l'àmbit de la cultura i l'esport. Sí, ja, el que parlava abans, de tots aquests actes que s'han fet, que penso que són importants, de més petits i de més grans, però se n'han fet molts. En l'àmbit de l'esport també un dels projectes importants que s'ha fet és la renovació de la gespa artificial del camp de futbol i una mica l'endreça de tot el que hi ha. I bé, bueno, és que es tracta d'anar treballant amb el que ens sembla que és més prioritari en cada moment. Evidentment no es pot arribar a tot. El poble de Porreig té 4.300 habitants aproximadament ara, té un pressupost ordinari anual d'uns 4 milions d'euros aproximadament, un pressupost que no es pot tocar, és intocable des de que va sortir la llei de l'Arsal, que va ser a finals del 14, crec, o començaments del 15, un pressupost que només es pot augmentar un 1,5% anual, crec, si no recordo malament, i llavors això no et permet fer floritures. Aquest pressupost, el 80% d'aquest pressupost, o més, està dedicat a ordinari. Sous i salaris de treballadors, manteniment dels equipaments, manteniment de les xarxes, infraestructures de clavegram, aigua, carrers, etc. I el poc que queda de diner creatiu, diguéssim, és amb el que es fa, doncs, serveis socials, amb el que es fa, doncs, això, cultura, esport, tot el que ens podem arribar a imaginar. Tots aquests grans projectes que us he anat mencionant no haguessin sigut possibles amb el pressupost de l'Ajuntament, només. S'ha treballat molt, es treballa molt i s'ha de seguir treballant molt per anar a buscar finançament extern. Generalitat, Diputació de Barcelona, fons europeus,
etc. I tot el que s'ha anat fent ha sigut amb aquests ajuts. Teatre de l'Ametlla, butaques fa un parell d'anys que ja hi ha la platea i el... Tan esperada. I el pati de butaques. Cal Pons, s'estan fent projectes interessants. També hi ha que es van començar a generar l'anterior legislatura. És el que deia, l'anterior legislatura va servir per posar fil a l'agulla, diguéssim, i començar a generar expectatives i projectes perquè es poguessin executar. Cal Pons, ara mateix s'ha acabat la remodelació de tota la teulada, tota la coberta de l'edifici del Batani Cardes. Exacte, que ha d'acabar sent un edifici per entitat, bueno, per l'Ajuntament. La torre de l'Amo, que ja es va fer un primer projecte d'uns 100.000 euros per fer una part de coberta. Després, el 2018, si no recordo malament, es va acabar, o el 2019, el de tota la rehabilitació de la coberta, 200.000 euros més. Ara s'està fent i s'acabarà, es calcula per allà en febrer-març, el de les façanes i tancaments de la torre, també un projecte d'uns, no arriba a 500.000, però gairebé, el del Bosquet de Cal Pons, que també s'està acabant ara, de refer i endreçar tot el Bosquet de Cal Pons. Ara estan plantant arbres, els arbres que es van haver de tallar perquè estaven malalts, el del canvi d'enllumenat de Cal Pons. Vull dir, s'han anat fent coses per això, perquè doncs, l'anterior legislatura es va encetar aquesta recuperació, diguéssim, i ara estem treballant en aquesta línia. També ja a l'anterior legislatura, i aquesta s'ha acabat de fer, hi ha tot el deute que hi havia aixugat, que hi havia en el moment que es va agafar doncs, les regnes d'aquest ajuntament, hi havia un 42% de deute, aproximadament, que no era exagerat, perquè hi ha ajuntaments que han tingut deutes del 100 i del 150%, i alguns del 400%. Però, clar, l'obligació és d'aixugar-lo, i el vam reduir a zero, ara estem amb un 10%, 10,5% aproximadament, però és perquè hi ha aquest préstec que es va fer pel canvi d'enllumenats, un préstec com a subvenció que ens van concedir des de l'IDAE, del Ministeri de Foment i de l'Energia, i que és un préstec a interès zero, o sigui que la subvenció que et donen representa que són els interessos, que són 192.000 euros, crec, i el que passa és que el préstec s'ha d'anar tornant, el anem tornant, i és aquest endeutament que tenim, però a part d'això, si no comptéssim aquest, és l'endeutament zero, i amb un augment del romanent de tresoreria del 100%, o sigui, hem augmentat d'un milió que hi havia i poc, en aquell moment de romanent, a 2,5 milions, a tancament de 2020. I que ara aquests diners fins ara no ens els podíem gastar, només podien servir per aixugar deute. Sí. I ara amb això, degut a la pandèmia, durant aquests 2 anys els ajuntaments ens han donat llibertat per poder utilitzar una part d'aquest romanent de tresoreria per fer inversió, per fer projectes, per fer inversió en infraestructures, en clavegueram, i és el que estem fent. O sigui, ara aprofitem la vinentesa de que són uns diners que tenim, que la gent els ha pagat, que no és lògic que estiguin en un banc, al contrari, perquè els bancs encara xuclen, si tens diners. Llavors, doncs, una part d'aquests diners, evidentment, sense posar en risc les finances municipals, doncs s'estan generant tot aquest seguit de projectes que he mencionat. Molt bé, doncs hem fet un repàs que ha inclòs la legislatura passada. Sí. Estem a la meitat d'aquesta legislatura i a punt de començar el 22 per acabar algun projecte o alguna idea, algun titular per encarar aquesta segona meitat de la legislatura i especialment aquest 2022? Jo diria que titular no. Titular seria, continuarem amb la línia que ens sembla que és la més honesta de totes, línia de continuar pensant en què d'aquí 10 anys Porreig ha d'haver anat fent aquesta transformació, tant social com econòmica, i com que estem convençuts
de que el camí que estem fent és més o menys el correcte, el titular seria continuarem amb aquesta línia que ens sembla que va bé. I d'aquí uns dies, i això ja es va anunciar amb un acte que es va fer a Cal Vidal de la festa de la Cambra de Comerç, d'aquí uns dies hi haurà una presentació davant de l'empresariat i d'entitats socials d'un projecte que hi ha incipient a Cal Pons, que de moment no està gaire ben definit, però que pot ser, podria ser important. És un projecte que estaria entre telecomunicacions i emprenedoria. No es deu poder acabar d'explicar. No, perquè és que no existeix el projecte. És una idea, de moment. És una idea, un treball que s'està fent ja des de fa un any amb persones que hi estan interessades, amb la mateixa Generalitat, i que, bé, quan hi hagi alguna cosa més concreta, doncs ja n'hi ha explicat. Estarem amatents a veure quan es pugui comunicar. S'ha de treballar molt, no es pot dir blat fins que no el sac i ben lligat, però hi estem treballant perquè aquest blat es pugui collir el més aviat possible. Molt bé, doncs de cara a aquest 2022 i d'aquest Nadal que ja el tenim a davant, el missatge final seria de felicitació i de bons desitjos. Sí, i tant, i tant. Bé, estem com estem. Venim d'un any molt dolent. Aquest any no n'ha estat tant, però ara sembla que torna a estar dolent. Estic parlant de la pandèmia, estic parlant del Covid, estic parlant d'aquesta situació tan desagradable i tan surrealista que estem vivint, que un any i mig enrere ningú s'ho hagués imaginat. I ara ho tenim aquí tan assumit que ja no sabem com desfensen. Però bé, malgrat això, i demanant precaució, demanant que tothom vagi molt alerta, que respectem mesures, que respectem directrius, però malgrat això, jo espero que tots ens puguem trobar amb la gent que estimem, que puguem passar un Nadal al màxim d'agradable possible, que esperem que el tio ens calli moltes coses, que tinguem uns Sants Innocents molt divertits, que al cap d'any no se'ns esveri tot l'altre i que puguem també celebrar l'arribada de l'any nou i que els Reis fallin com cada any se'ns porti molt bé, perquè nosaltres aquí, la gent de Puig-reig, ho hem fet molta bondat. En general, hem fet molta bondat. Per tant, ens mereixem que els Reis es portin bé i bé. I que no ens portin carbó. I que no ens portin carbó. Si és de sucre, va, encara. Molt bé, doncs moltes gràcies, Alti, alcalde. I acomiadem aquest programa agraint també als espectadors que ens heu seguit. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.